mes anem ara a València a una fira de indumentaria valenciana. Així és que el que anem a fer és a veure aquest reportatge en València. Per a complementar una bona fallera hi ha un bon faller, que és el que fa falta, un blusó. És per això que José, de Mamà Cosens, explica quines novetats porta aquest any a la seva empresa. Hola, José. Hola, buenas tardes. Pues bueno, nosotros somos indumentaristas oficiales desde hace 5 años ya de las falleras mayores de Valencia. También somos indumentaristas oficiales de las bellezas de Alicante. Y entonces, este año nosotros lo que hacemos es personalizar los blusones. Nosotros tenemos telas y lo que hacemos es personalizar el blusón a cada fallera, a cada representante. Tenemos modelos como Nido de Panal, como podéis observar. Y este año hemos introducido una novedad dentro de lo que es nuestras líneas de negocio, que son las levitas. Levitas que pues pueden servir como complemento para un cóctel, una presentación, una cena, incluso para una forma casual de vestir. Con un vaquero te la puedes poner también, ¿sabes? Tenemos complementos y luego trabajamos telas indianas. Somos los primeros que hemos introducido el plumetti en un blusón y quiero decir que somos los primeros también que hacemos las levitas por primera vez en Valencia con tela de valenciana, ¿sabes? Clar, això va ser a la fira. Ha tingut bon acolliment aquest nou complement que heu portat així? Sí, sí, ha tenido un buen acogimiento. Ayer en la apertura de la feria estuvo aquí Rocío Gil, la fallera, una que fue fallera mayor de Valencia, que también le hicimos el blusón. Se la probó, le encantó el producto. Yo creo que está teniendo buena acogida. Yo creo que es un producto que es unas telas que son nuestras, son valencianas. O sea, tenemos que externalizar un poco nuestro producto tal como es, ¿sabes? Si podemos realizar complementos y vestir a la mujer con telas nuestras propias, pues yo creo que el resultado es el que nos queda finalmente, ¿sabes? Pero una parte anima que es model, pero a mí me agradaría también que os contaren sobre a qué está, arrimemos. Sí, José. Este es otro tipo de levita. Bueno, veréis que pues son telas escogidas, ¿sabes? Entonces que van acorde, pues como he comentado antes, es decir, diferentes modelos en el cuello, en el de estilo francés, tenemos de estilo Mao, ¿sabes? Son levitas y americanas que permiten vestir de cualquier tipo de forma, ¿sabes? Y para cualquier tipo de acto, ¿sabes? ¿Es no perder el estilo faller? No, es no perder el estilo faller, como bien dices, pero dándole pues una relevancia a lo que es a la tela valenciana, ¿sabes? Es decir, pues no solamente vamos a ponernos trajes, vamos a utilizar las telas valencianas para todo en general, que nos puedan servir para complementos, desde faldas, levitas, americanas. O sea, yo invito a la gente a que pues venga a vernos, nos visite y que los indumentaristas apostemos por la elaboración y confección de telas tan buenas que tenemos, ¿sabes? Para todo tipo de prendas de vestir.
millor manera per a lluir la indumentària fallera és amb el moño. És per això que Amanda, que es fa, és la que ven, a fabricant d'aquesta botiga Art i Moño, ens conta què ens porta a la fira. Hola, Amanda. Hola, bona vesprada. Què ens portes així a la fira? Pues bueno, nosaltres contribuïm en la indumentària valenciana en els moños de fallera. Tots els moños que vegeu, tot és moño natural. Tinguem qualsevol opció, qualsevol color, si tingueu metges, clientes que tenen canes, si no volen canviar el seu color de moño, ho fem tot personalitzat. Això és el bo de ser fabricants. Ara que parleu de que ve alguna clienta i té metges, què feu ahir? Quin moño podem triar, escollir? Se pinta, se tiny. A veure, tinguem una carta de color de més de 27 colors, entonces sempre mirem la base del color de la clienta, les metges, perquè més d'una vegada duen tres colors i ho personalitzem i ho fem exacte. És que no se sap quin és el moño de cosit i quin és el de la clienta. Va passar una temporada del moño ser completament natural a les peluqueries a ser artificial. Nosaltres sempre, a més és algo que sempre comentem a les clientes, que l'artificial és sempre tirar un poc els diners, perquè mai te dona la possibilitat de tornar-lo a pentinar, cosa que en el moño natural sempre se pot treballar sobre el mateix moño. O sigui, una xiqueta se'l compra xicoteta i quan la xiqueta té 30 anys du el mateix moño de quan era xicot igual, el que passa que sempre es va añadint les malles que fan falta per a fer-lo més gran. És una bona inversió. El moño natural sempre ho tenim, per sempre. I a més vosaltres li acopleu el tamany del moño per a que quede tot bé al cap. Correcte. És més, quan els rodets, per exemple, se queden xicotets, sempre aconsellem que es guarden per a quan se tinga que fer el moño de darrere més gran, incloure-hi aquestes malles. Molt bé, també porteu complements, com estem veient aquella part. Conta'm un poc què és el que tenim. Doncs mira, tinguem uns productes de peluqueria que estan fets exclusivament per a pentinar a les falleres. Tinguem el que és la cera per a treballar les trenes i que queden perfectes, el brillo, que com a totes les falleres volen lluir sempre brillo, i, diguem, perfecciona el pentinat. I sobretot la gomina, que té un efecte nacarat, que dona el que comentàvem, molt de brillo. Molt bé, ja per aquesta part tenim el típic coixí per a poder dormir amb els moños. Correcte, és que dormir en els moños és de guapes. Entonces, així tinguem uns coixins que són molt còmodes, perquè moltes falleres no tenen la possibilitat d'anar tots els dies a que les pentinen, però volen sempre anar a tota la festa. Entonces, és una forma de dormir còmodament sense llevar-se els moños. Parlàvem antes de l'entrevista que éreu pioners en crear aquest tipus d'indumentària per a bebès. Sí, pioners més que en crear-la, en llogar-la, que és el interessant, perquè crear-la últimament, en els últims anys, la gent estava tornant a reproduir antiguitats, tal com són aquest tipus d'indumentària per a bebès, d'intentar de no disfressar els xiquets com van els adults, sinó d'adaptar una indumentària adequada per a ells, tal com mostren els llibres i publicacions dels indumentaristes més importants de València. I la novetat és el ioguer. El fet de no haver de gastar tants diners en una prenda que van a gastar durant molt poc de temps. I no només això, sinó també no gastar, per exemple, un recurs natural com és l'àvia, que es gasta per a produir un únic vestit, que són 11.000 litres pràcticament. I vosaltres, en què consisteix la vostra tasca? Sols els alquileu o també els fabriqueu? En el meu cas, jo estic gestionant això, la meva germana és la que ha fet el patronatge i una amiga meva és la que ha fet la producció. Per tant, tot queda en casa. És una empresa xicoteta, obrirem ahir, inaugurarem ahir la tenda online perquè no tenim una tenda física i res, avui és el segon dia. Per el moment. Molt bé, Irene, i conta'm un poc, quin estil d'indumentària tenim per a bebès? Pues mira, en este moment tenim tres modelos, barroco, rococó i renacimiento, cada uno d'un color, són modelos molt diferents perquè el client puga triar, uns colors que hem intentat que foren unisex, perquè tots sabem que els xiquets de 0 a 12 mesos van vestits igual. No tenen per què haver diferenciacions de sexes. Mentre no caminen, van pràcticament iguals.
I fins així el programa d'avui. Teníem aquest reportatge en València. Nosaltres demà vos ficarem l'altra part. És que si ho fem així perquè estigueu ahí atents al programa. Sabeu que també teniu que comentar perquè el divendres sortejarem dues entrades del Bioparc. Demà tornem a la mateixa hora que sempre, a les 11:30, així, en prop de tu. Esta vesprada, repetís, de 3 a 5. Teniu que deixar enviar privats al Facebook de Ribera Televisió, val? Comentant el que més vos agrada del Bioparc. Què és el que més vos agrada del Bioparc o què vos agradaria veure? Per privat, vale? Per Facebook en privat, ahí ho digueu, més que res perquè no se mos escape i vaig abaixant. Vale? Entonces, el que heu de fer és enviar-ho per privat al Facebook de Ribera Televisió i entrareu en el sorteig. Dit això, que demà continuarem. Fins demà, llegirem aquests comentaris, els posarem igual en televisió, vale? Aixina que tots els que ens envieu aixinan en televisió perquè vegeu que eixen i que entreu en el concurs. Dit això, que ens vegem demà a les 11:30, com sempre, així en esta casa, en Grup Televisió. Fins demà. Adeu. Thank you.